És aquí l'Ajuntament. Hola, bon dia. Benvinguts a l'oficina d'atenció ciutadana de l'Ajuntament de Terrassa. Jo em dic Conchi, passeu, que s'ensenyi una mica l'oficina. Veieu, aquí és on atenem els ciutadans sobre les seves dubtes o els tràmits que necessitin. La veritat és que ara cada cop venen menys perquè amb la seu electrònica tenen molta informació. Però sabeu què? Passeu a la meva taula, que jo us ho explicaré des de l'ordenador. La seu electrònica? Sí, mira, la seu electrònica és un nou canal de comunicació entre l'administració i el ciutadà. Mitjançant aquest canal de comunicació, el ciutadà pot fer molts tràmits de casa seva i a nosaltres la veritat és que ens facilita molt la feina. Ja veig. De fet, ens havien dit que per aquí a l'Ajuntament estàveu en un procés de canvi. I tant, aquí sempre estem fent reciclatge i amb la seu els ciutadans poden fer molts tràmits de casa seva sense venir aquí. I nosaltres, quan ven, els informem i amb l'ordenador els expliquem com poden fer els tràmits des de casa seva. Sí, però si em falta algun paper, igual hauré d'anar a fer cua a alguna altra finestreta, oi? Cada vegada menys, perquè ara sempre amb el seu consentiment podem posar-nos en contacte amb les altres administracions i demanar les dades que necessitem. Doncs sembla tot més a l'abast, no? I heu hagut de rebre alguna mena de formació especialitzada o actualització? No, la veritat és que sí, perquè ara necessitem coneixements més tècnics, les preguntes dels ciutadans són més complicades perquè en tenen més i en aquest moment ara mateix estem amb el tema del certificat digital, que si em voleu acompanyar, sembla que la meva companya està fent alguna gestió. Mireu, em sembla que la meva companya està fent algun tràmit amb certificat digital. Mira, sí, està fent un canvi de domicili. Hola, sóc la Guarda i estic explicant com fer un canvi de domicili. I un tràmit com aquest queda validat fent-ho des de casa? Sí, el ciutadà només hauria d'omplir un formulari i adjuntar la documentació que se li requereix. I al signar-ho electrònicament, aquest document té la mateixa validesa jurídica que el paper que estem acostumats a fer servir sempre. I com dius que el signa? Doncs amb un certificat digital, el DNI electrònic, per exemple. Si algun ciutadà encara no té el nou DNI, aquí a l'Oficina d'Atenció Ciutadana li podem proporcionar un certificat IDCAT. És la forma més senzilla que tenen els ciutadans per fer gestió, consultar dades sense haver de desplaçar-se. Quan ara expliquem al ciutadà com accedir als tràmits en internet, poden ser molt més clars. I d'aquesta manera poden accedir i consultar les seves dades. Perdoni, i a vostè què li sembla? Doncs em sembla molt bé. Ara m'estan ensenyant com fer un canvi de domicili en certificat digital. És per la meva neboda que es canvia de casa i així s'estalviarà de venir a les oficines. A més, pertanyo a una associació i faig molts tràmits per internet i això m'anirà molt bé i aquesta nena m'ho explica tot molt bé. Molt interessant. Perdona, escolta, i tu també utilitzes l'administració electrònica? Hola, sí. Doncs mira, l'utilitzo fa uns mesos, més que res perquè tinc un petit negoci i em va bé perquè m'evita els desplaçaments i anar amunt i avall. Llavors he vingut precisament a fer-me el certificat digital IDCAT. Moltes gràcies per la teva opinió. De res, adéu. Veniu, que us presenta la meva companya Pili. Ella porta més de 10 anys treballant en aquesta oficina i és un bon testimoni dels canvis que hem tingut en aquest Ajuntament. Hola, encantats. Tu quins creus que són els efectes d'aquest canvi? Hola, doncs mira, jo penso que ara som capaços d'oferir més informació i de millor qualitat al ciutadà. A més, dins el propi Ajuntament, nosaltres, els treballadors, hem hagut de fer un gran esforç per adaptar-nos a aquesta nova forma de comunicar-nos internament. Nosaltres li diem P180. P180? Què és això? És el nom que hem posat al nou programa d'innovació i modernització de l'Ajuntament i li diem P180 perquè ha significat un gir de 180 graus en la nostra manera de treballar, tant externa com interna. De fet, el P180 engloba, a més de la seu electrònica, un portal de comunicació dels treballadors de l'Ajuntament, de manera que podem comunicar-nos internament i exposar tot allò que necessitem als departaments. Doncs tu que portes tant de temps aquí, a l'oficina d'atenció, segur que amb aquests canvis tens alguna que altra anècdota curiosa per explicar. Bueno, moltes, ara no sabria dir-te. Mira, en tinc una. Abans els ciutadans venien moltíssim
i sense que t'adonguis arribes a tenir molta confiança, fins i tot ens regalen xocolatines. L'altre dia va venir l'Albert, aquell noi de la botiga d'informàtica, que clar, com que ara fa moltes coses a través de la seva electrònica, gairebé no trepitja l'oficina, i va entrar únicament per saludar-nos. Doncs ja veiem, renovar-se o morir. Gràcies per la vostra col·laboració. Ja ho hem entès tot una mica millor. Gràcies a vosaltres. Si voleu, s'acompanya a la porta. Bé, doncs torneu quan vulgueu, encara que amb això de la seu electrònica potser no caldrà que vingueu tant. Adéu.